Continuen les protestes dels estudiants de Pedagogia i Psicopedagogia en contra de la imposició del màster de capacitació d'aptituds pedagògiques. Un curs d'adaptació que els alumnes d'aquestes especialitats estaven exempts de cursar i que a partir d'ara estan obligats a fer-ho si es volen dedicar a l'ensenyament. Avui els estudiants han fet sentir les seves protestes arreu del campus amb pitades i pancartes. Després s'han acostat fins al rectorat i han lliurat en mà al vicerector un escrit amb les seves demandes. La principal exigència se centra en la retirada immediata d'aquesta nova mesura que, diuen, deixa en clar desavantatge l'alumnat actual respecte als d'anys anteriors que ha cursat el mateix pla d'estudis. A més, asseguren, va en contra de la LOE. Els estudiants disposen del suport del deganat de la Facultat d'Educació. El que estan reclamant, me corregiu si no és així, és igualtat de tracte respecte a tots aquells que han participat i han seguit la mateixa proposta curricular, és a dir, el mateix pla d'estudis. La formació que han rebut durant aquests anys és equivalent a la formació que se'ls donaria des del mateix màster.